Avui han començat les rebaixes d'hivern. Tot i això, alguns comerços ja oferien descomptes des del passat dia 2 de gener. Tot plegat degut al buit legal entre la legislació espanyola i la catalana. I és que la llibertat d'obertura i d'horaris genera diferents opinions, sobretot entre els petits i els grans comerciants. Sigui com sigui, avui les rebaixes ja són presents a tots els aparadors. Bona nit. Aquesta és una de les informacions més destacades de la jornada. Un dimarts, però, que també ens ha deixat altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Ja són visibles els nous radars a la C-58 entre Viladecavalls i Vacarisses. Els dispositius de control de la velocitat ja estan instal·lats. No s'ha confirmat la data de la seva activació, però es preveu pel primer trimestre de l'any. Les biblioteques de districte apliquen a partir d'avui alguns canvis en els seus horaris. Amb aquesta mesura es vol donar resposta a algunes demandes dels usuaris i optimitzar recursos. Els Reis han fet realitat els somnis de milers de criatures. Ses Majestats han arribat a Terrassa en helicòpter. S'ha avançat mitja hora a l'inici de la cavalcada i s'ha recuperat l'espectacle piromusical del Raval. El Terrassa va tornar a la competició amb un empat. Diumenge, el conjunt de Miqui Carrillo no va passar de l'empat a 2 davant del Cerdanyola, un partit on, malauradament, el protagonista va ser el porter Ortega. Els gols de Montoro i Juancho van quedar neutralitzats per un penal comès pel porter del Terrassa i una clara errada seva a 5 minuts del final. L'altre focus d'atenció va ser el duel dels germans Carrillo des de la banqueta. Als esports analitzarem com va anar aquest partit, a més de parlar d'una nova victòria del Javac. Els d'Oliver Vallabriga van golejar el Mallorca per 3-0 i s'allunyen a 11 punts dels jocs de descens. En començar. Avui han començat les rebaixes d'hivern, una campanya que enguany s'allargarà fins al proper mes de març. Aquest dimarts, molts comerços ja han obert les portes amb descomptes força importants. Aquest dimarts han començat les rebaixes d'hivern, unes rebaixes atípiques perquè des del 2 de gener ja hi ha botigues que ofereixen descomptes, sobretot les que pertanyen a les grans cadenes. Això està possible perquè la Llei Catalana d'Horaris Comercials ha estat suspesa temporalment pel Tribunal Constitucional i ara hi ha un buit legal en el que impera la llei espanyola més flexible. El petit i mitjà comerç no veu amb bons ulls aquesta llibertat per oferir descomptes i consideren que s'hauria de regular. Nosaltres el que ens agradaria doncs, és que, en tot cas, si s'han de canviar perquè no estan bé o perquè doncs, hi ha gent que prefereix fer-ho d'una altra manera, que ens asseguéssim en una taula, ho discutíssim en positiu i que ho consensuéssim, i allò que ho consensuéssim doncs, que fos el que prevalgués, no que des de fora d'aquí doncs, ens diguessin el que hem de fer aquí quan ja teníem una sèrie de coses estipulades. Volem estar que això ara ja entre horaris i les rebaixes cadascú fa el que li dona la gana, i això és un problema pels petits. Pels petits que estem aguantant aquí i som els que aguantem tot i no, jo crec que van per enfonsar tots els petits. Altres, però, ho consideren una oportunitat per vendre més els dies previs de Reis. La setmana del 2 al 5 vam fer un 10% de descompte per activar una miqueta pues, que la gent compri els regals una miqueta més baratos. Bueno, si els hi va bé, endavant. Sí. Nosaltres vendrem el que hàgim de vendre. Tant fa que el del costat tingui més rebaixes o no. Els clients, acostumats a llargs períodes de descomptes durant l'any, els sembla bé que les rebaixes es puguin avançar. Home, està bé. Jo crec que si s'adelantessin una miqueta abans les rebaixes, s'aprofitaria més, es podria vendre més per campanya nadalenca. Ho trobo perfecte, sincerament, o sigui, així la gent també pot comprar els Reis una miqueta més rebaixats. Tant positiu, perquè clar, si hem d'esperar el febrer també, escolta, després dels gastos que hi ha hagut de Nadal i totes les festes i tot això, doncs val la pena. El primer dia de rebaixes ja es poden trobar tot tipus de descomptes depenent de la botiga i el producte. En alguns casos poden arribar al 70%. L'Agència Catalana de Consum recorda que els drets dels consumidors en aquest període és exactament el mateix que la resta de l'any. Doncs uns comerços que ja van obrir portes aquest passat diumenge, una última jornada per posar el punt final a la campanya de Nadal. Molts comerciants asseguren que les vendes s'han recuperat durant aquestes festes.
Gairebé tots els comerços del centre de Terrassa han obert aquest diumenge 5 de gener per aprofitar l'últim impuls de la campanya de Nadal. En la vigília del Dia de Reis han estat poques les botigues que no han aixecat la persiana i molts terrassencs han optat per fer les compres d'última hora. Alguns comerços asseguren que aquesta campanya de Nadal ha estat la de la recuperació econòmica i han venut més que anys enrere. D'altres, però, reconeixen que no ha anat com s'esperaven. Home, ha anat bé, però els últims dies, perquè la gent s'ha esperat molt a molt últims dies, com sempre, però bueno, no ens podem queixar, ha anat bastant bé, força bé. En principi, la campanya de Nadal és estupenda, eh? Vull dir, en comparació d'altres anys, s'ha notat una venda positiva envers els anys passats. Bueno, hem tingut força gent, el que passa és que no ho podem comparar amb l'any passat, poder l'any passat vam tenir una campanya una mica més forta que aquest any. Encara no està del tot comptat, perquè encara falta el balanç dels Reis, però creiem que ha sigut molt positiu perquè el client ha sigut venint, el client és fidel, i jo crec que ha estat poder una mica més bé que l'any passat, eh? Aquest dimarts, dia 7 de gener, comencen oficialment les rebaixes, una nova oportunitat dels comerços per remuntar la temporada. Canviem de tema i els expliquem que el solar de l'antiga fàbrica Cropan porta anys en desús. Un edifici de 7.000 metres quadrats situat a la carretera de Matadepera. Un espai d'ús industrial que ara també es podrà destinar a usos comercials. El solar ocupat per l'antiga fàbrica Cropan, propietat de la Societat Promotora de Cases SL, tindrà una doble qualificació urbanística que permetrà destinar l'espai a usos comercials, a més dels industrials que tenia fins ara. El ple de desembre de l'Ajuntament de Terrassa ha fet l'aprovació inicial de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal en aquest àmbit. Es tracta d'una iniciativa municipal que pretén promoure un major ventall d'usos per aconseguir la transformació d'un àmbit avui en desús. La mesura afecta una parcel·la amb una superfície de més de 7.000 metres quadrats entre la carretera de Matadepera, cantonada amb el carrer del Doctor Calzina i Consell de Cent. Pel que fa a l'afectació viària, es manté la prevista al POUM pel front de la parcel·la amb la carretera de Matadepera i ampliar-la amb un ajust addicional que permeti la continuïtat de l'alineació amb el front de les edificacions residencials existents al nord. El document aprovat al ple es troba ara en període d'informació pública perquè es puguin presentar les al·legacions oportunes. Més coses. A Terrassa, la majoria de biblioteques de districte han modificat el seu horari. Un canvi destinat a optimitzar aquest servei. La principal novetat és que s'avança l'obertura i també el tancament d'aquests equipaments. Les biblioteques dels districtes 2, 3, 4, 5 i 6 apliquen a partir d'aquest dimarts alguns canvis en els seus horaris d'atenció al públic per tal de donar resposta a algunes demandes dels usuaris i a la vegada optimitzar els propis recursos. El principal canvi és l'avançament de l'obertura i el tancament mitja hora al matí i a la tarda. Fins ara, excepte la BCT, que obre a les 10 hores, la resta de biblioteques obrien al públic a 10:45. Avançar aquesta mitja hora permetrà als usuaris disposar de més temps per a l'ús del servei internet i més. També sortiran beneficiades amb el canvi les entitats que treballen conjuntament amb la BCT Xarxa i les escoles, que podran organitzar més d'hora les seves visites a l'equipament. D'altra banda, la biblioteca del districte 4 tancarà els matins dels dimecres i la del districte 5 canviarà els matins de dilluns i divendres pels de dimarts i dijous. El tancament del servei serà a la 1 de la tarda i a les 8 del vespre, tret en el cas de la BCT i la biblioteca del districte 5, que tancaran com fins ara a 8:45 del vespre. Aquests horaris seran d'aplicació durant tots els dies i no festius de l'any, excepte els 3 períodes de vacances, Setmana Santa, Estiu i Nadal. En aquests períodes hi haurà horaris especials. I d'altra banda, el govern català vol reduir els accidents de trànsit a la C58. Amb aquest objectiu s'han instal·lat més radars en aquest vial. Els aparells ubicats en el tram entre Viladecavalls i Vacarisses són a punt per entrar en funcionament. Ja són visibles els nous radars fixes instal·lats pel Servei Territorial de Carreteres de la Generalitat al tram de la C58 entre Viladecavalls i Vacarisses. La mesura, que es va anunciar el passat mes d'agost, pretén reduir la sinistralitat en aquest punt negre del sistema viari, amb un traçat ràpid i amb canvi de rasant sense mitjana física.
Tot i que els dispositius de control de la velocitat ja estan instal·lats, des del Servei de Trànsit no s'ha confirmat la data exacta de la seva activació, que podria tenir lloc durant el primer trimestre de l'any. Aprofitant que els radars funcionaran amb energia solar i eòlica, l'Ajuntament de Vacarisses ha demanat que es perllongui la línia de l'aparell més proper per connectar l'enllumenat amb el túnel de Collcardús. A més, el consistori ha sol·licitat informació tècnica dels dispositius, així com de la senyalització vertical que indica la velocitat permesa i l'existència del radar. Per reduir la perillositat de la via, al mes de juliol es van ampliar els carrils a banda i banda del túnel de Collcardús i es va pintar la mitjana per fer-la més visible. El 2013 hi ha hagut una trentena d'accidents en aquest tram de la C-58. I marxem ara fins a Castellar del Vallès. I és que l'Ajuntament d'aquesta localitat seguirà el camí obert per Terrassa. El consistori obrirà expedient a promotors, immobiliàries o entitats financeres que tinguin habitatges buits i en desús. D'aquesta forma, volen que aquests habitatges entrin de nou a un mercat i amb preu assequible. També es podran cedir a l'oficina local d'habitatge del municipi per tal que aquest organisme els gestioni. Per aquests casos, es preveuen multes d'entre 5.000 i 900.000 euros. Uns diners que, segons ha explicat, l'Ajuntament de Castellar destinarà a incentivar polítiques d'habitatge. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de la informació esportiva. Ho fem, com és habitual, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit, Òscar. Em sembla que avui amb un bloc molt futbolero. Sí. Venim de partits tant del Terrassa com del Java, i un Terrassa que no ha pogut començar l'any amb victòria, però escolta'm, amb un empat, potser visto lo visto es mereixia alguna cosa més, però sí. Escolta'm, un punt és un punt, no? Sí, es pot dir que contra el Cerdanyola, vist el que es va veure, el Terrassa hauria d'haver emportat els 3 punts. A més, ara venen 2 partits seguits a casa, hauria estat molt bé sumar-ne 6 punts, perquè s'ha quedat allò a la franja dels jocs de playoff. Però bé, l'important és anar sumant, tot i que sigui només un punt a casa. Ho expliquem tot seguit. El Terrassa, com dèiem, tenia una bona oportunitat de sumar 6 punts en 2 partits, els que ha de jugar de forma consecutiva a l'Olímpic, però diumenge no ha passat de l'empat a 2 contra el Cerdanyola. El porter Ortega, que ha salvat l'equip en moltes ocasions, aquesta vegada no va tenir el dia. Una clara errada seva a 5 minuts pel final va evitar la victòria granenca. El Terrassa Futbol Club no va poder iniciar l'any amb una victòria. En el darrer partit de la primera volta, el conjunt agarenc no va passar de l'empat a 2 a l'Olímpic davant del Cerdanyola. El Terrassa va dur la iniciativa i als 9 minuts es va avançar en el marcador. Gallari i Héctor aconsegueixen robar la pilota al mig del camp, permetent al davanter agarenc plantar-se sol davant Coca i assistir a Carles Montoro, que va marcar a porteria buida. Els visitants, però, no van tardar en empatar. 4 minuts després, el porter Ortega va cometre un clar penal sobre Hassen, una acció en la que tots dos jugadors van quedar commocionats al terra durant uns minuts. Quan es va reprendre el joc, Belillas va tornar a l'equilibri. Un xut de Montoro i una jugada de Mario, en combinació amb Jaime, van ser les altres 2 accions de perill del conjunt local durant la primera meitat. Als 8 minuts de la represa, el Terrassa va tenir una clara ocasió per posar-se per davant, però, incomprensiblement, Juancho va enviar al travesser l'assistència de Montoro. Més tard seria el lateral Oriol Dot, qui no va encertar entre els 3 pals. Ramon, pel Cerdanyola, tampoc va rematar bé en un clar contraatac. En el minut 62, Juancho es va treure l'espineta del gol errat a l'inici de la segona meitat, fent el 2-1. El Terrassa, però, no va sentenciar i el Cerdanyola es va emportar un punt en el minut 85. Hassen, en una errada d'Ortega, va empatar. Sempre fa mal perdre punts, no? Però quan ho tens tan a prop, que sembla que ja ho tinguis ja a butxaca, encara que amb el 2-1 sempre pot haver-hi aquesta jugada puntual que puguin treure els punts, però, bueno, també sap greu pel José Ortega, que porta una temporada espectacular i ja ho he fallat, però bueno, això s'entra dintre de l'esport i s'ha d'assumir. 6è, amb 32 punts, el Terrassa es troba a 2 dels llocs de play-off. Diumenge torna a jugar a casa, rebent el Manlleu en l'arrencada de la segona volta. Sens dubte, a més del que passava a la gespa, l'altre focus d'atenció del partit de diumenge estava a les banquetes. I és que el maig entre el Terrassa i el Cerdanyola va significar el primer enfrontament en partit oficial dels germans Miqui i Toni Carrillo.
Fins ara, l'entrenador del Terrassa no s'havia enfrontat al seu germà gran ni més a la tercera divisió, després que Toni aconseguís l'ascens la temporada passada. Un cop l'àrbitre va xiular a l'inici del partit, els sentiments familiars van quedar al marge. Des de la banda, cap dels dos tècnics es va reprimir a l'hora de celebrar els gols i de gesticular i enfadar-se per alguna decisió de l'àrbitre. I és que podem dir que tenen un fort caràcter. Al final, un punt per a cada germà. Tots dos no es tornaran a veure les cares fins al mes de maig i precisament en l'última jornada, quan el Terrassa visiti la Bòbila de Cerdanyola. Qui s'hi va aconseguir el triomf va ser el Jàbec, sisena victòria del conjunt d'Oliver Vallabriga a la divisió d'honor juvenil. I no contra qualsevol, davant d'un Mallorca que va ser clarament superat pels terrassencs, que van acabar guanyant per 3-0. Amb 25 punts, el Jàbec puja fins a la vuitena posició i s'allunya una mica més del descens. La Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa comença el 2014 amb victòria i oferint una gran imatge davant d'un dels millors equips del campionat, el Mallorca. Dissabte, el conjunt d'Oliver Vallabriga va derrotar per 3-0 el quart classificat. Els agarencs van ser molt superiors al seu rival i, de fet, podien haver sentenciat el partit en els primers 45 minuts. En el 17, Xavi, amb un espectacular gol de falta, va fer l'1-0. Després del gol, van arribar els millors minuts del Jàbec, però els seus davanters no van estar encertats. Un xut desviat de Cesc i un llançament d'Aitor, que va anar a parar al travesser, van ser les millors ocasions del Jàbec per ampliar les diferències al nou marcador. La tònica es va mantenir en el segon temps, amb els de Vallabriga controlant en tot moment el partit. Només un xut del visitant Àngel, que va anar a parar al pal, va inquietar la porteria defensada per Marc. Aquest ensurt va esperonar més els locals, que en 4 minuts van resoldre el partit. En el 70, un ràpid contracop de Xavi el va aprofitar Cesc per col·locar el 2-0. El capità del Jàbec va estar a punt de marcar de nou de falta directa, però la pilota va anar al travesser. Va ser el preludi del definitiu 3-0 en una acció en la que el mateix Xavi va connectar de cap una bona centrada d'Altimira. Sabíamos que teníamos que sufrir. Mallorca, en cuanto al juego, creo que es uno de los mejores equipos de la liga. No rifan ni un balón, juegan al pie, tienen equipos de calidad, jugadores de calidad, juegan a un toque. Campo pequeño, teníamos que estar cerrados, intentar robar por dentro, sería la contra, lo hemos hecho perfecto. Ellos no nos han generado muchas ocasiones, nosotros las hemos metido. El partido ha ido 3-0, que creo que es justo. Amb 25 punts, el Jàbec puja fins a la vuitena posició i augmenta la distància sobre la zona de descens en 11 punts. Dissabte, el conjunt terrassenc viatja fins a Castelló per enfrontar-se al Roda, el filial del Vila-real. I no deixem el futbol perquè dissabte també es va celebrar el tradicional partit de Nadal organitzat per l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i la seva homònima, el Sabadell. Si l'any passat el partit es va celebrar a la Nova Creu Alta, en aquesta tercera edició l'enfrontament va tornar a l'Estadi Olímpic. El resultat va ser d'empat a un, amb una primera meitat dominada per la selecció de Sabadell i una segona controlada per la de Terrassa. Edu Nicar, jugador del Tibidabo, va avançar els visitants en el marcador en transformar un penal, però la selecció dirigida per Consuelo Reillo i Ramon Moya va reaccionar en el segon temps. L'autor del gol de l'empat va ser Eric Merchere del Cantries. Un partit, doncs, que va posar de manifest de nou la bona sintonia que viu el futbol de totes dues ciutats. És un partit que ja s'ha impost des de les dues associacions i, bueno, s'està treballant en conjunt. Queremos empezar a trabajar a partir ya de esta temporada, incluso tener reuniones entre las dos asociaciones e ir en común en varias cosas. Y bueno, para que se vea que no hay rivalidad entre Sabadell y Terrassa ni Terrassa-Sabadell. Doncs un partit on podem veure en escena jugadors de segona, de tercera, de primera catalana, sempre fora del que és el seu àmbit del seu club oficial, el seu club com pot ser el Sant Cristóbal, Can Parellada, el Cantries, com he escoltat, i veure'ls en aquesta associació que sembla ser que aquestes etiquetes que tenen de sempre posar una etiqueta amb el futbol Terrassa-Sabadell i aquest mal rotllos no n'hi ha. Mal rotllos no. Hi ha rivalitat sana, però bona sintonia. I tant. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies. Demà més. Demà més. Que vagi bé. Vinga, adéu. Terrassa ha acollit la vuitena edició del Festival Internacional Dames Màgiques i per primer cop s'ha celebrat durant les festes de Nadal, un certamen que de nou ha donat protagonisme a la màgia i a la il·lusió en clau femenina.
El Festival Internacional d'Ames Màgiques s'ha estrenat enguany per primera vegada en dates nadalenques. El festival, completament consolidat a la ciutat, ha arribat a la seva 8a edició amb una novetat important. S'han establert punts de col·laboració en diferents espais de Terrassa on s'han ofert els espectacles de màgia. D'aquesta manera, el Saló Juguem Més, el recinte firal, ha inclòs dins la seva programació tallers per a nens i nenes. La Seu d'Ègara ha acollit la màgia de les il·lusions, un viatge en el temps a través del patrimoni, un espectacle de Marta Riba i Adaura Màgic Dansa. Aquest dissabte al migdia, la Societat Coral Els Amics ha acollit uns tallers a càrrec de Màgic Sergio, Brando i Silviana, que han treballat diverses tècniques màgiques amb elements quotidians. El mateix dissabte, la companyia Magic Taps ha tancat el certamen amb l'espectacle Boomer, al Centre Cultural. El festival busca posar en valor el protagonisme de les magues dins el sector. Amb aquesta intenció, més del 50% dels números de màgia són fets per dones. L'objectiu del festival era posar en rellevància el que era l'existència de les magues, que la dona com a maga no fos solament una partener, sinó com a artista ja directament implicada, creadora d'espectacle, de números de màgia, de jocs i a nivell artístic, igual que va passar amb les pallasses, que també hi va haver una mica de moviment en aquest sentit, també en el món de la màgia era un món una miqueta així molt masculí, no? El Festival d'Ames Màgiques va començar el 29 de desembre i ha acabat aquest dissabte, dia 4 de gener. Així s'ha vinculat per primer cop en època de festes nadalenques. Aquest any ens hem acostat a les dates de Nadal, no? Per fer-ho encara més màgic, no? Ja porta 8 anys realitzant-se i aquest any està funcionant molt bé. Hi ha hagut activitats paral·leles al Saló Juguem, que hi ha hagut tallers de màgia que han funcionat moltíssim. La gala final al Centre Cultural també ha servit per lliurar el Premi Dama Màgica d'Honor 2014, que ha recaigut en Esther Peraza de Màgic Trèvol. Era una de les visites més esperades de l'any. I un cop més, els Reis de l'Orient han repartit regals i il·lusió als nens i nenes de Terrassa. Una màgia que va fer sortir al carrer milers de persones per gaudir de la cavalcada. Milers de nens i nenes han fet realitat els seus desitjos. La màgia dels Reis d'Orient ho ha fet possible un altre any. Ses majestats van arribar a Terrassa en helicòpter el passat diumenge a la tarda. L'aparell va aterrar a la plaça Major de Torresana, on l'esperaven centenars de criatures. Més tard, acompanyats en tot moment pel patge Xiu-Xiu, es van desplaçar cap a la plaça Doctor Cadavall, des d'on va arrencar la cavalcada seguida per milers de persones. Aquesta vegada, però, l'inici es va avançar a mitja hora per conciliar el recorregut amb l'horari familiar d'aquesta jornada. Des dels seus carruatges, els Reis van recórrer la Rambla, el passeig 22 de juliol, el carrer del Nord i Sant Antoni i la Font Vella per arribar finalment al Raval de Montserrat. Allà, ses majestats van ser rebuts per l'alcalde Jordi Ballar, que els va donar la benvinguda a Terrassa. Demanar-vos que repartiu moltes joguines, que repartiu molts regals, però que sobretot repartiu molts somriures en els més petits, repartiu també moltes il·lusions, que repartiu pau i que repartiu serenitat perquè tots tinguem una vida digna, que repartiu justícia, que repartiu convivència, que també repartiu feina, que en aquests moments és imprescindible. Gaspar fou l'encarregat de transmetre un missatge a la ciutadania, mantenir durant tot l'any la il·lusió de la nit de Reis. La nit de Reis és per nosaltres un dia molt bonic, un dia de somriures, que ens ha d'omplir a tots d'esperança i alegria. Els Reis Mags us demanem i desitgem que l'alegria d'aquest dia no sigui només per un dia, sinó que perduri al llarg de tot l'any. En total, unes 1.200 persones, entre patges, voluntaris i personal municipal, van participar en la comitiva. Els Reis i tot el seguici van arribar amb 12 carrosses, 30 cavalls i 30 jeeps, a més de 8 grups musicals. Van repartir 13.000 quilos de caramels entre tots els terrassencs i terrassenques. La cavalcada, organitzada pel Centre Cultural El Social, ha recuperat un altre acte que havia desaparegut amb la crisi, l'espectacle piromusical. I el mateix dissabte es va celebrar el concurs de narracions curtes per al Xiu-Xiu. Al Social es va fer la lectura pública de les obres presentades, uns contes amb el Nadal com a tema principal. El veredicte del premi es va donar a conèixer el dia de Sant Esteve i els premis es van entregar diumenge durant la festa de benvinguda als Reis de l'Orient. L'objectiu d'aquesta iniciativa és fomentar la imaginació i la creativitat dels infants entorn al Nadal. A més, es vol estimular l'ús social de la llengua catalana.
I també dissabte es va poder veure el tradicional Ball de Reis, una actuació de caràcter benèfic que cada any es fa a la vigília de Reis. Els petits bastoners de Terrassa van començar l'actuació a la plaça Vella. Acompanyats dels ministrils del Raval, van anar en cercavila fins al Mercat de la Independència. Un cop allà, van recollir aliments destinats a la Fundació Busquets, a les diferents parades del mercat. I en acabar, la colla va adreçar-se a la Fundació Busquets per lliurar els productes i també fer un últim ball. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.